Quan se maridaren els meus pares, vivien en primer pis. I de vella hi havia codineta, hi havia saleta, hi havia habitació. I la veritat que era gent, quan vingueren, l'Ajuntament digué que se podíem allotjar tota aquesta gent sense que hi va res, perquè no hi havia sols. Només el que hi havia era que se venien causes, sabes, estava poder te pagar o te poder menjar. I la veritat en casa que érem aquest matrimoni que... Jo no sabia si els dos eren metge, era sí que era metge. Era metge. No, era matrimoni soler. Més els de Pium, i tan gran, hi havia molta gent, molti polonès, i aquí hi havia molti, hi havia aquí, que s'apariaven, saps? Però siguin de causa, mentre s'apariaven els papers, així estaven, pues, des de 15 dies, 20 dies, que no. Així bé, tot és que vengueren, tot és que s'hospedaren, així sí que és en les cases que les acolleren, ara, vaja. Ara, la gent tot és super educat, preparadíssima. Vamos, haguem un bon record Un bon record, sí. Quan arribaren aquests dies polonesos,